Cago en Judes quan no vols que vegi. Qualcú ha de contar això, perquè fins ara no anem massa bé. I avui venc a xerrar de cuina. No, aquí cuina no en volen de cuina. Sí, venc a xerrar de gastronomia. Està prohibit xerrar de cuina. Ni Miquels Calents, ni Santis Taures, ni Genestres, ni Portes. Però ara tu t'has fet cuiner, com va això? No me cuinis res aquí, eh? Jo avui he vengut a parlar d'una cosa. DJ Jagla Play, escoltau. Enciamada, Cris Juanico, enciamada, de veres enciamada. Ja t'ho diré com se diu això. Per començar, he vengut a xerrar de s'encimada. Vosaltres com ho deis, encimada? Encimada. Com? Encimada. Encimada. I tu? Encimada. Encimada. No en teniu ni idea. Això, si voleu saber com va, és encimada, com si fos una M geminada. Amb M geminada. Sí, en qualsevol cas, DJ Jagla, per favor, play una altra vegada, perquè això que diuen els menorquins, per això ho diuen molt de menorquins, no. Una enciamada una quantitat industrial d'enciam, però una encimada t'he fet gràcia, ara. És que això jo només ho havia sentit a Catalunya, però el de porta'ns una enciamada. I els herbicencs en berra també ho diuen, ja. Enciamada. Sí, a partir d'aquí hauríem liquidat un primer debat, que seria que l'encimada, malgrat que totes les illes se la volen apropiar, és una cosa mallorquina, que també miren de fer d'aquella manera, pues això, me sap greu si vos ofeneu, això va així. Però bé, és igual, més o manca una enciamada de Sant Joan, és bona arreu de la geografia balear, allà on la mà. El que no poden consentir, jo avui he vengut a fer de president, establir un principi de jerarquia i a cagar-me en tota la península... No esperava manco de tu, Àngel. Són aquestes coses, mem. Videoplay, per favor. ¿Que te apetece comer encimadas? Esta es mejor que no. Ven, que te enseño. Estas te las podrías comer todos los días, baja en grasas y alta en proteínas. Pedimos yogur, harina de avena, una pizca de levadura, proteína por supuesto, y yo puse sirope de agave para endulzar. Al chocolate, movemos, pasamos a una manga pastelera y le hacemos formita de encimada en la air fryer. Listo para comer, esto está de vicio. Esto que puta d'estar de vicio, per començar. Jo tinc ganes, No, per començar aquí, un missatge per la societat illenca. Que ningú faci servir la fregidora aquesta elèctrica perquè... Air fryer. Jo en tinc una i va més. No, tu ets de les que fa formita d'ensaïmada. És que jo, com me diu, ets un postre con formita d'ensaïmada. Con formita d'ensaïmada que també tiene forma d'excremento, no? Una cosa que du iogurt, avena i que du virutes de xocolati, una encimada, no. Jo no entenc aquesta obsessió que tenen a la península per apropiar-se de la màgia gastronòmica que tenim aquí. En lloc de venir aquí, que ja venen, te la menges aquí i després a casa teva en guardes un gran record. Després, el pitjor és això que veureu ara, que ja és traspassar la frontera, creuar la mà i anar-te'n fins a Argentina. Mira aquest vídeo. Com me dius, Argentina? Tenim un argentí que penja aquest vídeo ensaïmada, mira això, el que fa aquesta moneta aquí, que tu a priori diràs, bé, per ventura pot ser que això pugui sortir bé. Diu, per acompanyar con el mate, que el mate també ja vos dic que, per favor, no el tasteu perquè és la cosa més... És amarg, sí. Bé, dius, pareix que li podria sortir bé. Alerta, ara veuràs quan ho talla. Perquè... Li ha quedat una coca! Una coca! És una coca! És que hi ha una coca. Però té bona pinta com a coca. Té bona pinta. Com a coca, sí. Com que no han sopat encara, t'està Has de pujar llistó, agafant gula. Hi ha una cosa que no entenen, que és la paraula saïm, que conforma la paraula ensaïmada, no? Effective wonder, que diria aquell. He guardat pel final... Fa xistes molt de cunyat, Effective wonder... Effective wonder i de boomer. És de cunyat dels 90. Espera, perquè ve el vídeo que posa la cirereta. Mirau... No vull dir res, mira i escolta. Una ensaïmada todos los días, esta de aquí es tu receta, con tan solo 3 ingredientes, sin horno y sin molde. Solamente vas a necesitar yogur vegetal o natural, el que utilices, harina de avena o la que uses y polvos de hornear. Mezcla muy bien y agrega vainilla, unas pasas y unas chips de chocolate. Esto es opcional. Llévalo a una manga pastelera y dale la forma de ensaïmada. Dale brillo con un poquito de mermelada de melocotón y llévatela a la freidora de aire por unos minutos y lista.
Altra vegada s'ha fryer, eh? És que està, no sé... Els airfryer van començar que se venien a 60 euros i ja se venen a 39. Això és que tant d'èxit no han tingut. Mira, el meu missatge seria deixeu fer l'encimada. I si pot ser, el flaó, perquè Eivissa i Formentera, si tenen una cosa bona, és el flaó, per trobar-te per Instagram coses com aquesta. Mira, primer veurem el que és el flaó condret, amb formatge fresc, amb herba sana, boníssim. Mira els peninsulars el que decideixen fer. Ara ho veuràs perquè fa una porada... Kiwi! Kiwi de un flaó! No, però, de fet, quina necessitat hi ha de fer això? Però no li diguis flor, digue-li kiwi-ó. No, i després n'hi ha uns que se decideixen encara fer la passa directa perquè puguis vomitar o anar de caguetes, que és amb espinac. No. Això és una quiche? Això és una quiche, total. Si vol fer una quiche, fer una quiche. Exacte. No, però jo no entenc, de veres, aquesta obsessió. No fan estropicis amb popa a la gallega, amb el cachopo, amb els torrendos, con el cocido. Cony, fas un cocido i el fas. Però en les coses de Balears hi ha aquesta obsessió. I, perdona, no te vull deixar dir res. No te vull deixar dir res perquè la cosa empitjora bastant. Passam de l'encimada a la sobrassada, perquè la sobrassada ja, aleshores, els influmierders trabuquen i volen fer... Vamos a hacer una sobrassada saludable. Per començar, la premissa que una sobrassada no és saludable m'atreu del solc. I després, quan veus... Que no, molt de dieta no és, Àngela Lledó. Menjar en les seves quantitats justes i raonables. El meu predí va viure 94 anys fent un tros de pa moreno en sobrassada pràcticament a diari. Però això no té res a veure, que sigui saludable o no. Acabem que té una guerra muntada. Silenci i anem a veure això. Anem a veure això perquè se mos... Os presento otra versión saludable de la sobrasada, esta vez con boniato. Es muy facilita y tiene pocos ingredientes. El boniato asado, tomates secos en aceite, ajo, especias, sobre todo pimentón, que es el punto clave para que tenga ese saborcito a sobrasada. Y ya solo es triturarlo, pero no mucho, para dejar esta textura que veis, que seguro os sorprenderá. Jo entenc que ser vegà és trist i t'has d'enganar, no? Però això és una crema de tomàtic. No li diguis sobrassada. Si vols sobrassada, lo siento, no siguis vegà. Menja't una sobrassada. Estimadetes meves. Ai, no. Jo vinc aquí a fer una reivindicació. Vos faré un test. Vos he duit 3 tipus de sobrassada. N'hi ha una que té un color que deu ser de boniato. Melassa. No, ets la Madonna, però no vaig de lista. Mem, jo vos les deixo aquí. La número 1, la número 2 i la número 3, d'acord? Sí. N'hi ha una que és vegana, n'hi ha una que és d'aquestes marques notificis que val €1 i bus, que està feta a Múrcia. O sigui que és una merda. I n'hi ha una que és bona. Tasteu-les i valoreu. Jo no me vull fer experta, però és que jo ja ho veig. M'estàs picant un gol de cuina en el pim-pam-llum i ho tenien com a de càleg, no? Ara en Miquel Calent diria brutal. Jo ja ho estic veient venir i jo ja... Aquesta és segur. Se caga fan de llum, et sou, per favor. Ja t'ho dic jo ara, això que... Llum, aquesta? Aquesta quina seria? No, la meva no... Està bé. La vegana. Això és la vegana. Jo he provat la bona. Sí? Quina és la bona? Aquesta que no pareix una pastarada, com saps. D'acord. I doncs, mem, ara tasta les altres dues, per favor. M'obligaràs a tastar això? Clar, heu de tastar... Aquesta no m'agrada, Havia que el programa té un límit, saps? No podem estar aquí fent de Miquel Calent brutal, i una miqueta que diuen Sant Itaura. No, que això no. Va, no ho sé, jo. A mi aquí m'abasta. M'ha hagut un regust. Na llum que és més viva que una altra cosa, només n'ha tastat una. Jo he tastat aquesta i un poquet d'aquesta. Aquesta és la bona. Tu m'has obligat a tastar-la. No que no sigui viva. Esperau. Això t'he dit jo que és per abord. Ara faig així, sabeu per què? Perquè no en teniu ni idea. Per què? Aquesta és la vegana, efectivament, i aquestes dues són la mateixa. Mema, no l'he tastada encara, aquesta. Però què he dit? Són la mateixa. Una puta merda. Ui. Vos heu menjat aquesta, que val €1 i busca, i heu dit que jo avui ja he fet el dia. Però aquesta té un altre color, aquesta està preocupada i aquesta no. N'hi ha una que té un altre color, que és la vegana. Les altres dues són murcianes. Acabeu de dir que... Molt bé, Àngel, moltes gràcies. Aquest programa no pot seguir ni un dia. No em pot duguis més cuina aquí. Te la tornaré, Escolta. que ho sàpigues, te la tornaré. T'han deixat que duguis tot
t'han deixat que duguis totes aquestes coses. No t'ha agradat tampoc el programa d'avui, eh? Tot això no t'ha agradat. gens ni mica, la veritat. Vol quedar o te'n vols anar? Home, avui tinc un motiu mostatxup per no moure's-me d'aquí. Ai, que punyetero, Aguiló, punyetero.